4. Esta volta, la cova del triàngul. Tinonino, tinonino. Esta exagerada forma de triangle és la que li dona nom a la cova del triàngul. Hasta el túnel i tot fa la forma de triàngul. Ja sabeu com som en Oliva, que això de triangle... I així baix, el pou a l'infern. Este d'ací és de l'aspecte exterior de la cova, com han vist, forma de triàngul, i així un forat que també deixa passar la llum a l'interior de la cova. L'aventura és lo que nos trajo. Al costat esquerre, només entres, n'hi ha com una espècie de túnel. Este túnel de la cova del triàngul, en principi, era molt més profundo i donava a una altra sala. En l'època dels nostres besavis tenia una altra eixida a l'exterior, per tant seria una doble boca. N'hi ha un forat que continua, però es nota que està tot bloquejat, es nota que està bloquejat. Pues el murciélago estava per així. El que ens ha cridat molt l'atenció i no ens esperàvem, segons el que ens havien contat, és un pou de no sé quants metres, un forat que va cap a baix i que realment mos ha acollonat. No voldríem vosaltres, que baixarem ahí al pou. Que baixarem al pou, no forat. Pues la forma d'accés i d'eixida de la cova no és més que portar-te una corda, ennugar-la a un arbre i per amunt. Vale. I això seria. La cova del triàngul.